6 del matí, dissabte, Sant Joan de les Abadeses. Els 170 participants de l'Ultra Trail de l'Emuna 2011 comencen la cursa. Els corredors els esperen 106 quilòmetres i 8.300 metres de desnivell positiu. Des d'un primer moment, els corredors del Diedre van demostrar que dominarien la prova, situant-se Manel Amor en primera posició, seguit a poca distància de Dani Ballesteros i Jordi Martín. Els participants van haver de superar els cims més emblemàtics del Pirineu Oriental, com són el Taga, el Balandre o el Bastiments, tenint com a cim més alt el Puigmal, a 2.914 metres. Les característiques de la cursa fan que els corredors, a més dels avituallaments que l'organització disposa al llarg del recorregut, hagin de dur al damunt un equipatge mínim. Pues un cortavientos, una manta térmica y comida. Alguna barrita, algún gel, sales minerales. La Lliga Catalana de Curses d'Ultraresistència, a la qual pertany aquesta cursa, és una competició pionera a la península, ja que és la primera que s'organitza i està composta per 4 proves més. La ultraresistència és una barreja entre curses de muntanya i caminades de resistència, destinada tan sols a esportistes preparats i experimentats en la llarga distància i els desnivells. Ara estic en pleno bajón, però no de desnivell, sinó físic, anímic, és un moment xungo. Espero superar-ho. Però és més de coco psicològic de dir, bueno, va, ara aquí ja és un ritme i aguantar i tothom a partir d'aquí ja pateix. A partir de les 7-8 hores la gent, tots anem tocats. Se t'acaben les coses de pensar, pensant en coses de la vida quotidiana. Vull dir, vas pensant en feina, vas entretenint. Vull dir, a vegades em fico la música també, porto l'ipod, fico la música per distreure'm una mica, però bueno, tampoc penses que a vegades quedes en blanc i vas tirant i vas fent quilòmetres. Amor arribava a Camp de Bànol, al darrer control, amb 20 minuts d'avantatge sobre els seus perseguidors. Fins al que s'acaba això no saps pas mai. Pot vindre amb això a última hora i tampoc us hi porto gaire, 12 minutets o 13. Però bueno, fer l'última apretada i ja està, tu. Aviam com anem. Els corredors ja feia gairebé 14 hores que estaven en cursa i el cansament es notava i alternaven estones caminant amb estones corrent. Anem a la imatge. Com anem? Bé. Encardats. Com després de 90 quilòmetres, ara ja... Però bueno, acabarem. Ja ho tenim, això. Com estem aquí? Hem fet el pitjor. Ja en plena foscor, Manel Amor va creuar la línia d'arribada amb un temps de 15 hores, 57 minuts, 6 segons. 40 minuts després van arribar Jordi Martín i Juan José Oliva, seguits a pocs minuts de Dani Ballesteros. La primera dona de creuar la línia d'arribada va ser Olga Mancó, amb un temps de 23 hores. L'últim participant de la cursa va arribar 34 hores després de donar-se el tret de sortida, a les 4 de la tarda del diumenge.